Sí, jo també, estos que és de pedra. Javieret, este vídeo es para que veas que el metge encara bufava com el dia d'Erasmus en la pradera. Ara veuràs. Metge, dilo a Javieret. Dile, que m'ha dit antes. És que... Una cosa és veure i arrojar, però una altra cosa és veure arrojar 2 voltes i estar bufat encara. Que... Com que això no n'hi ha hospital ni Creu Roja que ho pot curar. Así está Kiko de la colecha que pot ajudar-te. Igual, però és que arrojar 2 voltes i estic bufat encara, jo no sé què tinc que fer. Que canxamat, tio. Ha xafat. No, canxamat. No, perdó. Dile a Javieret en la vida. Ha xafat, Javier, en la vida m'he bufat tant en Tarragona. No és que res, perquè no havia vingut. Es que te mal de bufar que en la pradera, pero ahora estar así y la És que ha pradera. xafat. I he pagat a deixar que encara sé el que és la veritat. Mamadeta. Pues mamadeta, te queda una mamadeta, 5 euros dignos, Qué barato, en uno son 15. El negro son El 15. que fa no farà res. En la geneta son 25. I he arribat així, duc una turma que es posa a la festa d'Erasmus. I ara fa 2 voltes ja, en sèrio, Si no d'entre vagació i obriu les finestres i veuràs el pati interior. Sí, arrojado de la fiesta. Hostia, quin tatuatge més guapo, vaig a veure. Mira, tío. I lo vas que ens hi té Esto maneges. te metes. Lo vas que ens hi té maneges. Si digués que els hi té i descanses, pues seria un cas de els hi té i De descanses. naranja, un Pues cas que ens hi té naranja. i en maneges. Seria un cas naranja. Ens hi té i maneges, ara busca tu solució a això. Ai, ara que fem. Exigimos en anem. Pues fem vídeos i ja veurem. Me'n va dir-li a Ixes de la Inestable que en comptes de vindre un percussionista que em vingués a tocar. Que policial. I que no veguen Yo mamadeta. tocaré a 2 años y I que no veguen magallanes. Vale. En serio, qué bufat. Mamadeta. De Mamá, la pradera de Javier y mamá, Miki, dreta. este. Esquerre, Javier va per tu, dreta, mamà, dreta. A Miki no li digués. Miki, tu fes maquetes que Sí, fes maquetes per tocar. que tenen 2 caixes i... Igual que antes en mi Marfull, que fem maquetes. Oh, ja pagaria. Només descansar.